Es tracta de presentar una prova pilot al davant d'una demanda que des de fa molt temps ens està fent als municipis del Montseny, al territori, que és la problemàtica que se'n genera, sobretot als mesos de tardor i d'hivern, d'una gran afluència els caps de setmana al Montseny en general. Sabem que el Montseny és un parc molt apreciat, amb el qual té unes grans afluències tant de públic com de molts vehicles, i davant d'aquesta gran preocupació que fa temps que se'ns plantejava, es va fer una taula de treball per intentar trobar alguna solució, intentar buscar quina pot ser una bona manera de regular aquest accés, i per això ens trobem aquí, perquè després d'una feina important aquesta taula ha trobat, creiem, el que pot ser una solució, i el que sí que farem serà aquesta prova pilot, que es tracta de que habilitarem uns punts d'aparcament el que és a tota la zona de Santa Fe, perquè a partir d'aquests punts d'aparcament hi haurà aquest transport públic amb autobusos per poder distribuir els visitants a diferents punts de la vall de Santa Fe. Això ho farem els caps de setmana del 21 i 22 d'octubre, el del 28 i 29 d'octubre, l'1 de novembre i el 4 i 5 de novembre. Aquesta és una taula amb la qual hem estat treballant molt de costat amb tot el que és Mossos d'Esquadra i Trànsit, perquè realment sigui efectiva totes les mesures que volem aportar. Esperem, com a prova pilot, voldríem que sortís bé a la primera. Això no sabem si serà així, no veurem quina acceptació té per part de la gent. El que està clar és que des de la Diputació hem d'intentar, conjuntament amb el territori, de buscar una solució a aquesta gran afluència de persones, que penseu que estem parlant d'un cert risc per la mateixa gent que viu al Montseny, pels mateixos visitants. És tanta l'afluència de vehicles que, en cas d'ocórrer algun sinistre, difícilment pot arribar a les ambulàncies o els serveis de socors a segons quins punts. Això vol dir que realment ens hi hem de posar. Hi ha camins que els propietaris no poden arribar a casa seva perquè aquests vehicles estan estacionats a llocs que no, que el sentit comú ens tindria que dir que no pot ser. Des de la Reserva de la Biosfera del Montseny hi ha un grup de treball de transport públic i mobilitat. És a dir, en el que s'hi treballen diferents actuacions i diferents temes, no només aquesta prova pilot, que és amb la que nosaltres engeguem. Però sí que és cert que, com heu vist amb les imatges, partem d'una situació de partida molt dolenta i que voldríem revertir. Revertir aquesta situació de partida a vegades és difícil sense fer una prova pilot i saber quin ha de ser, com serà el comportament de les persones. Ens trobem en una carretera, la BB-5114 de la xarxa de carreteres de la Diputació de Barcelona, que també han treballat amb nosaltres amb aquesta prova pilot, que dona, o sigui, va de Sant Celoni a Viladrau. No és una carretera que arribi només a Santa Fe, que tu puguis dir només té un punt d'arribada. Per tant, la proposta que nosaltres fem, tant com ha dit el diputat, és amb aquests caps de setmana de més afluència, vull dir, ara ja tenim força gent al Montseny, però es preveu més afluència pel tema de la castanyada, que s'ajunta amb el tema dels bolets, que s'ajunta amb aquestes imatges dels colors, que no s'hi pot negar, que realment és un atractiu el poder visitar el Montseny, per fer aquesta prova pilot que consisteix en, quan estiguin plens els aparcaments, les 200 places que nosaltres teníem a Santa Fe repartit en 3 aparcaments, avisarem mitjançant uns rètols que estaran plegats i que es desplegaran, i amb un sistema d'informadors, de que aquest aparcament està ple i que la gent té la possibilitat d'accedir-hi amb un transport públic que s'agafa a Campins. Aquests autobusos, que són de l'empresa Segalés, que és l'empresa concessionària d'aquest servei, d'aquesta carretera, vull dir, posarà aquests autobusos amb uns horaris que estaran publicitats cada mitja hora, com hem dit,
Per tant, la gent arribarà a Campins, se'ls dirà que si pugen a dalt no tenen lloc per estacionar i que poden agafar aquest bus. Aquest autobús, en principi, és una prova pilot i no té un cost. El que té un cost és aparcar el cotxe en la zona correcta, en una zona que no han de ser sancionats. D'acord? Per què? Perquè és un espai que no és públic, és un espai privat que cedeix, per tant el cost que té és de 2 euros per vehicle i la gent podrà accedir amb aquest autobús i arribar. Aquesta línia té 3 parades al llarg del recorregut, és a dir, no només és per Santa Fe, té 3 parades, com hem dit abans, ja existeix aquesta línia regular, hem afegit una aturada més, per tant hi haurà 3 aturades a Can Riera de Xuret, a Sant Cristòfol i a Can Carbonell i després a Santa Fe del Montseny. Per tant, donem l'opció de la gent que vingui en el seu cotxe, se'ls informa, es queden a Campins o poden continuar perquè de Santa Fe amunt poden continuar cap a Sant Marçal, poden continuar cap a Viladrau o poden anar cap a Arbúcies. Vull dir, no els direm que no puguin fer, els que els informarem és que a Santa Fe ja no hi ha puesto per aparcar i que si aparquen seran sancionats d'acord amb la legislació vigent, perquè no podem fer servir, vull dir, hi haurà els espais i estaran ocupats. La gent que vulgui venir en transport públic des del seu punt que li permet, o Barcelona, o Girona, o Maçanet, o entremig, en tren, la gent que vingui en tren, hi haurà un minibús a Sant Celoni que els hi pujarà fins a Campins i de Campins agafaran el bus que pujarà a Santa Fe. La gent que vingui en transport públic des del seu lloc d'origen no tindrà cap cost en aquesta prova pilot. D'acord? Premiarem una mica el no fet servir aquest vehicle. També, vull dir, si coneixeu una mica el Montseny, sabeu que hi ha una possibilitat alternativa des de Plana del Coll. Això és una pista forestal i només deixarem l'accés a Sant Celoni, al Turó de l'Home, des de Plana del Coll fins al Turó de l'Home. La gent arribarà a Plana del Coll, podrà aparcar i podrà accedir al Turó de l'Home, però l'enllaç amb Santa Fe també estarà tancat, més que tancat, estarà informat de que no s'hi pot accedir perquè podran ser multats en aquest sentit. I a Sant Marçal els donarem la mateixa informació a la gent que vingui des de Viladrau de quina és la situació que nosaltres tenim a Santa Fe. Si bé és cert que la gent que ve des de Sant Marçal normalment, vull dir, la gent que entra per Viladrau normalment es queda a la zona de Viladrau i a la zona de Sant Marçal. És una prova pilot, volem saber quin és el comportament. Hem rebut en els darrers anys demandes de gent que ens demana poder accedir-hi en transport públic al Montseny. Per tant, en funció del resultat que tinguem amb aquests caps de setmana de més afluència, nosaltres miraríem després de veure quin és el nostre camí a seguir per reinstaurar aquesta línia que existeix per accedir-hi a Santa Fe. Dic que dins d'aquest grup de transport públic i mobilitat de la Reserva Biosfera del Montseny, per lo que és la prova pilot, hem treballat colze a colze amb els municipis afectats, que són Fogars de Montclús i Campins, amb el Departament d'Interior, amb els Mossos d'Esquadra i el Servei Català de Trànsit, com ha dit abans el nostre diputat, amb la Direcció General de Transports, amb l'empresa Segalés i amb la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny i, com no pot ser d'una altra manera, amb tot el personal del parc, que són els que ja s'hi troben amb aquesta situació i amb el seu dia a dia. D'acord?